Nosaltres som alumnes d'una escola d'adult i estem aquí per un projecte de comerç de barri de llengua catalana. Creus que les botigues del barri poden ser un lloc per practicar el que s'aprèn a classe? Home, jo crec que el comerç, estant al carrer, és quan més aprens. Vull dir, això és com el carnet de conduir. Tu treus el carnet de conduir, saps conduir, però la pràctica t'ensenyarà a conduir. I el català és parlar, i tindrà amor per la llengua. Vull dir, i que les institucions s'impliquin molt en tot això. Tu ets la tercera generació de la pastisseria La Palma, que aquest any celebra el seu centenari. Com veus el futur de la teva pastisseria? La quarta generació treballa a la pastisseria. Jo tinc la sort de tindre 3 fills. Formem part d'una pinya, ells formen part de la feina de ser pastissers, que és molt esclau, que a vegades dius, ostres, els meus amics surten, jo em quedo, però bueno, formen part d'una família en el que té els seus pros i els seus contres. Creus que el Clot és un barri en què es parlen moltes llengües? Mira, el Clot no deixa de ser el que és Barcelona, el que és Catalunya, ja es parlen moltes llengües. Abans del Covid teníem la sort de tindre turisme i es parlava molt anglès, molt francès, venia en turisme. Aquí és un barri que tot i així tenim hotels i es nota, i veritablement hi ha altres llengües que no siguin el català. En el vostre cas, en quina llengua us relacioneu amb els clients? Nosaltres, com a forma, és el català. I la persona que està a la botiga, el català. Tens la sensació que el català ha perdut pes en les converses del dia a dia? Per exemple, a la botiga, quan entres, la clientela? Nosaltres tenim la sort que tenim un client, jo diria que el 80-90% és català. Evidentment, també tenim gent de parla castellana, però nosaltres en aquest sentit sí que no es nota tant aquesta cultura que després a fora al carrer sí que la notes. Evidentment, els nanos de 15 o 16 anys parlen castellà. Per acabar, què creus que podríeu fer com a comerç de barri per afavorir l'ús de català? Mira, nosaltres com a pastisseria afavorim sempre l'ús del català amb els rètols, sobretot en la pàgina web, que és en català. En tot el que nosaltres puguem, sempre parlarem el català. Evidentment, nosaltres ens devem a un públic, però la nostra fita importantíssima és que tot el que sigui exterior i dintre la pastisseria sigui en català.